abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. La Unió Esportiva Olot es veurà les cares aquest diumenge amb l'Elche Ilicitano Club de Futbol a l'homònima ciutat situada a la província d'Alacant. Fins allà hauran de viatjar els olotins per jugar-se l'ascens a segona B. L'Elche Ilicitano és un equip que compta amb un 50% dels partits d'aquesta temporada guanyats, un 28% d'empats i un 22% dels partits perduts. Durant 18 jornades, cap dels equips que han jugat amb ells han pogut fer entrar la pilota a la porteria, però també han estat 11 jornades a les que no s'ha vist cap gol dels il·licitans. El club de futbol d'Elx han aconseguit 71 punts a aquesta lliga i han quedat en primera posició empatats en punts amb el Novelda Club de Futbol, un altre equip alacantí de la comarca del Vinalopó mitjà. Ara el Olot es juguen l'ascens en 2 partits, el primer a la Comunitat Valenciana aquest proper diumenge i la tornada a la ciutat d'Olot. Ya, y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.